aquesta sala que no és passarel·la sempre m'ha recordat una pel·li de James Bond. Que te juegues que en 10 días lo quitan. En 10 dies el trobo, és veritat. Quan dit? Passe uno. Una No mica se més. podía hacer tan rápido. Una mica més de farina d'aquella. Hòstia, es van d'haver forrat, perquè aquí cada temporada deuen d'haver uns 500 euros en monedes. Antigua, pero sí, está remontado. Creo que las pantallas son Ojo, cambio de imagen, renovado. Esa es la Suri. Esa es la Suri que me viene. Sincronitzat el volum amb la imatge. Safari. ¿Pero qué Safari? ¿Si es un Drive 6? No traspasen la línea de seguridad. No salgan de la zona asignada. Com que l'hauria? Per què? Per què la pàgina? Quina tonteria. Bueno, vaig tirant. Passa.